Pol Prats començarà el dimarts 6 de juliol la pretemporada en l'Onàstic de Tarragona. L'extrem de Paüls, que va debutar a segona divisió fa dues temporades, arrencarà la seva temporada al primer equip grana en la intenció de consolidar-se. El curs passat, Antoni Seligrat a la banqueta gairebé no va tenir minuts a la primera part de la temporada. I això va fer que marxés cedit a l'Olot. Bueno, al final vaig marxar 4 o 5 mesos allà a Olot i vaig estar molt a gust allà. I també necessitava marxar per a tindre minuts i tornar a agafar confiança en mi mateix. I ara tornar al Nàstic a intentar donar-ho tot i a veure què podem aconseguir aquesta temporada. Olot, malgrat no va ser titular indiscutible, el jove de 22 anys es va tornar a sentir important, va tenir minuts i fins i tot es va retrobar amb el gol. En total, 14 partits i un doblet al camp de l'Oriola, que li han de donar la confiança per guanyar-se un lloc definitivament. Sí, al final jo sempre intento donar el màxim de mi, intentar treballar per a mi i per a l'equip i a veure si pot donar fruits, això. Ara, Pol Prats tornarà al Nàstic després de la seva sessió i ho farà en fitxa sub-23, un detall que juga molt al seu favor, com també ho fa el fet que el nou tècnic Raül Agné juga normalment en un 4-4-2 i extrems. Amb ell, els tarragonins intentaran, de nou, lluitar per l'esperat ascens a segona divisió. Jo sempre penso que se pot aspirar en un club com l'Onàstic a estar dalt i intentar fer play-off i intentar pujar, però ho veurem. És una lliga molt complicada, és nova, i a veure si se pot fer tot. I jo crec que s'està fent molt, molt bon equip i a veure com pot anar. Abans de començar la nova temporada, l'extrem de Paüls va visitar dissabte el campus Avatars Academy, on els xiquets i xiquetes van poder gaudir d'allò més.